Hola, què tal? Molt bon divendres. Ja som al cap de setmana i majoritàriament tindrem força suavitat i alguns moments de ruixadet. Atenció, ruixats acompanyats de fang. Per tant, poca pluja i a sobre tot quedarà arrebossat. Les bestioles, com els cargols, tornaran a anar de bòlit els propers dies. Una imatge preciosa, aquest macro de fotografia de la Pilar Barceló des de l'escala. Cargols, bestioletes, que s'aniran movent al llarg del cap de setmana, que serà totalment primaveral. Unes temperatures suaus, com per exemple el dissabte. Dissabte serà un dia que començarà amb força núvols, algun ruixadet, alguna pluja de fang, fins i tot amb algun tro, però estarem parlant de ruixats molt poc destacables, res de tempestes importants i generals. A més, tornem a remarcar aquesta pluja francament bruta, la temperatura suau. Durant la tarda del dissabte, fins i tot, s'obriran moltes clarianes arreu de la comarca, per tant, quedarà un cel emblanquinat per un temps més tranquil. I ja diem, amb unes temperatures molt agradables, de fet, altes, càlides, a la tarda, entre els 24 i 26 graus una altra vegada, uns 24-25 graus a la ciutat d'Olot, unes temperatures que convidaran a buscar l'ombra, perquè, a més, ja diem, a la tarda hi haurà moltes més clarianes. La nit no serà pas freda, estarem parlant de mínimes d'una forma uniforme, entre els 15 i 17 graus, cap als 15-16 graus a moltes zones properes al Fluvià, per exemple. El diumenge, una jornada de núvols prims, estones de núvols una mica més gruixuts a la tarda, entremig de grans clarianes i diumenge poca pluja. A la Garrotxa estarem parlant bàsicament d'un temps que aguantarà perfecte per fer activitats al ras. Una miqueta de vent en zones elevades, sobretot al matí, poca cosa, i les temperatures que diumenge no varien, per tant seguiran sent francament primaverals i al matí poc baixes, no farà fred. A la resta de la demarcació, el dissabte també marcat pels núvols al matí, amb ruixats aquí i allà, d'una forma isolada, anàrquica, irregular, pluges febles i acompanyades de fang, una mica de vent, sobretot a la costa Brava Sud, i a la tarda moltes més clarianes arreu de la demarcació. Sembla ja que a principis de la setmana vinent les pluges tornaran a ser més abundants a casa nostra. Uns ruixats que fan que els rius estiguin completament plens de cabal, com el Salt del Molifondo a Sant Joan les Fonts, una imatge del Melcior Badosa, aigua a dojo, vida a la nostra comarca. I per últim, aquestes nuvolades que en algun moment es fan amenaçadores, com passarà al llarg del cap de setmana, en aquest cas enganxades al Puig de Calm. Una fotografia d'en Lluís Bras. Ja diem, cap de setmana tranquil, tot i que amb alguns ruixadets acompanyats de fang. No renteu el cotxe. Molt bon cap de setmana.